Fa un any, la flama fallera el va congelar. Este maleït virus ens va encolpir on més ens dolia. A les portes de la setmana fallera. Però les falleres i fallers de la via no ens van vèncer. Anàvem a complir 40 anys i havíem de celebrar-ho. I tant que ho estem celebrant. És per això que amb la celebració del nostre aniversari el tren no s'ha aturat. Falleres i fallers de la Falla La Via, les vostres falleres majors i els vostres presidents vos encoratgem a continuar este viatge. La Falla vos necessita ara més que mai. I per això cridem ben fort que tornarem. A sentir el tro d'avís. A omplir el nostre carrer. A lluir monuments en la nostra demarcació. A que el futur de la falla desperten perols i cassoles. A jugar a ser pirotècnics i pirotècniques. A emocionar-nos amb l'olor a pólvora. A assaborir el millor xocolata del món. A reunir-nos al voltant d'una taula. A impressionar amb sàtira, baix i art. A celebrar a la plaça i cantar ben fort el re que te fa. A ballar al so de la música. A oferir les nostres flors. A omplir el casal amb les nostres millors gales. A gaudir de les llargues nits de festa. A celebrar el dia del nostre patró. A agafar forces per seguir la festa. A viure el dinar familiar. A fer soroll pel centre del poble. A renaixer de les cendres per a gaudir de la nostra festa fallera. Desitgem veure el casal ple. I que quan puguem fer els actes ens acompanyeu en tot moment. Fallerets i falleretes, tenim ganes de compartir amb vosaltres la nostra festa i omplir els carrers de coets, música i bon ambient. I per a que tot això es complisca i pugui tornar en tot el seu esplendor que la nostra falla es mereix, des de la Junta Directiva no hem deixat de treballar cap moment per a que puguem sentir entre tots junts l'orgull de ser de la Falla La Vila. Ànims a tots i a totes!